La llarga trajectòria política d'Eudald Casadesús s'ha acabat? El polític ripollès afirma que en aquest món mai se sap. Des de principis dels 80 ha ocupat diversos càrrecs a l'administració pública, president del Consell Comarcal, alcalde de Ripoll, diputat al Parlament i delegat territorial. Les ha vist de tots colors durant tots aquests anys i, per tant, no es pot decantar en un sentit o un altre de manera rotunda. És que no se sap mai en política com poden anar les coses. Per tant, si em dius què creus, crec que no, però... A Casadesús no li ha agradat gens que l'hagi cessat un govern que no el va nomenar i encara menys que ho anunciés Enric Millo. Una persona que ha tingut una trajectòria així tan variada que encara ho podia haver estat més, no? Perquè va estar a punt d'entrar a Esquerra Republicana, no? Doncs, home, m'ha sabut encara doncs, més greu, no? Les eleccions del 21 de desembre, després del 155 i la judicialització extrema de la política, no solucionaran el problema que tenen Catalunya i Espanya, segons Casadesús. Apunta que cal diàleg real, tal com ha passat a Escòcia i al Quebec. Això no treu que aplaudeixi les decisions del president Puigdemont per internacionalitzar la qüestió catalana. Posant que tornés a guanyar el sobiranisme, que jo crec que això doncs tornaria a succeir, no veig cap garantia de que això canviï gaire res. Una política que sovint s'acusa de corrupta, però que Casadesús ha volgut defensar de totes. Perquè no és veritat. Perquè hi ha molta i molta gent que estan en la política que són molt i molt honestos. Si es tanca l'etapa actual de manera definitiva, el polític ripollès podria tornar a la docència.